Bé, doncs seguim amb neurodidàctica. Diguem que el prestigiós neurocientífic Stanislas Dehaene planteja recentment la necessitat de que el docent, a més de ser el primer a conèixer la dinàmica a l'aula, adquireixi certs coneixements sobre com funciona el nostre cervell, perquè en les seves pròpies paraules, com diu ell, ningú hauria de conèixer millor que ells les lleis del pensament en ple desenvolupament, els principis de l'atenció i de la memòria. Tenim amb nosaltres a la Carme Trinidad. Ella és psicòloga, docent universitària, amb llarga experiència en l'aprenentatge online i coordinadora d'un màster en neurodidàctica, i també és experta en processos de comunicació i diàleg, i ens farà una mica d'introducció d'aquesta temàtica. Hola, Carme, què tal? Hola, Júlia, i encantada d'estar aquí aprenent. Gràcies, jo crec que avui ho farem tot, sobretot jo. Escolta'm una cosa, explica'ns què és això de què és més o menys la neurodidàctica. La neurodidàctica és una manera d'ensenyar, quasi que m'atreviria a dir. La didàctica no deixa de ser com podem fer que els nostres aprenents aprenguin, i valgui la redundància, de la millor manera possible. És a dir, com jo que estic ensenyant alguna cosa ho puc fer de la millor manera possible. Tot això, que és qualsevol didàctica, des de la neurodidàctica ho fem agafant totes les conclusions de les neurociències. Tot allò que persones com el Gustavo estudien i treballen. Totes aquelles conclusions i les intentem aplicar a una situació educativa. I com ho faríeu? Imagino que utilitzant una metodologia, òbviament, però una metodologia que s'ajusta al funcionament i a l'estructura del cervell. I suposo que per cada un és diferent. Per cada un és diferent, però hi ha coses que són absolutament transversals. Com ara? Entre tots. Com ara, per exemple, l'aprenentatge, jo sempre dic que crea una espècie d'autopistes en el cervell. Però no només autopistes, sinó també autovies, també nacionals, també carreteres comarcals. Què vol dir? Que les autopistes són aquells aprenentatges que tenim molt instaurats en el nostre cervell, que quan percebem un estímul ràpidament reaccionem davant d'aquest estímul, com per exemple ara el soroll. Hem sentit un soroll i hem reaccionat davant d'aquest estímul. Si ho hem après, si és un hàbit, tenim una autopista realitzada automàticament, o ens sembla que automàticament realitzem una acció. Però n'hi ha d'altres aprenentatges que potser no els tenim tan instaurats. Les neurones van buscant aquests camins dins del cervell. Tota la comunicació neuronal va buscant aquestes vies ràpides que ja tenen unes instaurades i altres per instaurar, i aquesta és la gran aportació o una de les grans aportacions de la neurociència, no? A l'entendre que el cervell és plàstic, que el cervell s'adapta, que el cervell, les neurones es generen permanentment al llarg de la vida i que, per tant, això obre moltes portes a l'aprenentatge i al desaprendre per tornar a aprendre.